Avui recordem artistes catalans nascuts un dia com avui. Tomàs Padró i Pedret, 1840. Barcelona, un dels grans mestres de la caricatura del segle XIX, reconegut pel domini tècnic i la força expressiva. Antoni Rigal i Blanc, 1850. Barcelona, vidrier que va revitalitzar el vitrall policromat modern incorporant tècniques com les pastes de Tiffany. Pau Figueres i Vila, 1882. La Canonja, escultor i pintor d'inspiració religiosa que també treballà com a restaurador. Josep Maria Marquès i Puig, 1890. Barcelona, pintor de realisme fosc, amb una obra al marge dels corrents moderns del seu temps. Abel Vallmitjana i Vallès, 1910. Barcelona, artista eclèctic que combina figuració estilitzada, elements informalistes i contingut simbòlic. Joaquim Torrents Lledó, 1946. Barcelona, retratista dins una línia clàssica, reconegut per l'elegància formal de la seva obra.